o actuar a dalt d'un escenari, ara teniu l'oportunitat. Per tant, donem la benvinguda aquí a l'escenari la Maria Fernández, la directora Laia Martínez, la cap d'estudis, i el Josep Manel Castillo, coordinador pedagògic. Jo vull dir que el Raül no ha pogut estar aquí, que havia d'estar ja el Carmel, que cantava bé, S'ha notat. I bé, doncs es troba una mica malament, ha pogut venir i l'acompanyem des d'aquí. Raül, un saludo. Vinga!